Aquesta setmana us presentem la quarta entrega de Resident Evil, en 3 dimensions. Protagonitzada per Milla Jovovich, interpreta una guerrera que lluitarà per protegir els humans dels zombis. En aquesta ocasió, Alice continua buscant supervivents a qui salvar. La seva lluita a mort amb la corporació Umbrella arriba a altures insospitades, però Alice, inesperadament, rep ajuda d'una vella amiga. Noves pistes amb la promesa d'un paradís sense morts vivents. Noves pistes amb la promesa d'un paradís sense morts vivents els condueix fins a Los Angeles. Però quan arriben, la ciutat està infectada amb milers de morts vivents. Alice i els seus companys estan a punt de caure en una trampa mortal. Una pel·lícula plena d'acció i misteri que la podràs veure a Multicine Sucre a partir d'aquest divendres, en 3 dimensions. Aconsegueix les teves entrades a la guixeta dels cinemes, al caixer automàtic o a la web sucrecines.com.